Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.